arriba la secció del diari d'en Marc, de Marc Patrícia. Vinga. Marc Prat, Patrícia. Un altre joc de paraules. És 2 en 1. Sí, estan costant molt. Doncs bé, benvinguts a la secció del diari de Patrícia. La secció. Hola Marc, gràcies per deixar-nos entrar en aquesta secció. Ven i siéntate en mi rostro. Exacte. Pots fer un monòleg. M'acabo de trobar un trosset de vidre enganxat als pantalons. Clar, ves anant a Manis, tu. Ves anant a Manis i mira el que et passa, tio. No sé, treballo en un bar. Potser seria això, també, però bueno. Si vols... No vols mullar-te. Si no vols mullar-te no és la meva culpa, Albert? Si no vols mullar-te en aquest tema no és la meva culpa. No, jo el vidre el llenço, no me'l quedo per mi. Bueno, el tens aquí sota per si te'n falta, no? Allò. Una mica d'alcohol, un drap... No explicaré com no explicarem com es fa un còctel molotov. Ja sabem tots per on anaves. Doncs bé, a la secció del diari de Patrícia expliquem una mica les anècdotes que ens passen perquè la gent... Les meves. Bueno, avui em porto unes quantes, però... La teva vida, Marc, ens encanta que ens expliquis la teva vida. Sí. Bueno, no, en realitat tampoc us porto molt material perquè avui tinc la idea d'obrir-vos el nou tema de... Bueno, la nova temporada. Sí, però fes-ho ràpid, Sí, jo me'n vaig ja. Sí, vale, se'n vas ja. Doncs... Tinc ganes de marxar ja. Tens ganes de marxar, ja està l'Albert, ja està mirant el rellotge. Se me'n va el meu tren. Molt bé, vinga. Quan surt el tren? Quina cançó era aquesta? No ho sé. Quina cançó era quina? No sé, he intentat fer una cançó i no m'ha sortit gaire bé. Això era una cançó? Sí, ho he intentat. Bueno, La Voz Kids de l'any que ve, saps? Perdona, jo si m'hi poso, algun dia he de fer un musical en aquest programa. Jo si m'hi poso... El de Nadal. El de Nadal. Sí, podríem fer un... Avui que no hi és la Laia, decidim fer un musical. 525,600 minutes. Aquest podria ser l'estil. Tira la Laia... No li direm. Ha de veure el programa. Que s'ho trobi. Home, que s'ho trobi, que lleig que és això, tio. Laia, si ens escolta sabràs que el dia de Nadal hi haurà un musical. Segur que vols descobrir que ni els propis col·laboradors d'aquest programa miren aquest programa? Exacte, oi, no ho fem tan evident. No ho fem tan evident, sisplau. La bona Laia que està malalta, que no miris la típica que s'impicarà encara més. Jo també estic malalt, Va, deixa de queixar-te. Comencem, doncs, el diari... Endavant, fica't amb mi, Marc. No. Que tu no t'has ficat amb mi, crac. Bueno, comencem el diari de Patrícia amb engegar la nova temporada de Marc a Lleida. Perquè, Marc... Tenim la Fletcher o no? Tenim la senyoreta Fletcher preparada, no hi ha la senyoreta Fletcher preparada, però la tindrem per... Aquesta que és millor. La Fletcher és la Fletcher. La Fletcher és la Fletcher. I ja la ficarem a la següent programa per comentar una mica més de coses de Lleida, però comencem la temporada de... Marca Lleida 2, volumen 2, La Venganza. Doncs bé... Les segundes partes nunca buenas. No. Aquesta menys. Exacte. Bueno. Va, que té... Bueno, no, és que... Què passa, Lleida? No, és que, bueno, bàsicament... A la setmana de ser allà, perquè tenim ara un nou casero supermago, ara el pis no està, està destrossat, evidentment, soc pobre, saps? Vaig a pisos pobres, però... Xaboles. Sí, xabolilles, no els he dit així, un respecte. Comparteixo el lavabo amb tots els del bloc, amb tota la galla, saps? Hi ha un lavabo. Una mica complicat els matins, però ens portem bé, Perquè tothom és cafè i cigarro. Doncs vinga, Enric, sisplau. Ara soc a Lleida, soc en un nou pis, i tot seria perfecte. Tot seria un conte meravellós. De fades. Sí, però si no fos perquè la primera setmana, tot i les advertències de dir-nos no convideu a ningú al pis, evidentment vam convidar un grup de 16 persones a George Jaumeyer. En George Jaumeyer també hi era, i la Kate 16 persones són moltes persones. Sí, d'on veu treure tanta gent? I no, o sigui, perquè el loro, perquè havien d'anar a fer una barbacoa. Al pis? Sí, no, sí, el pis una mica convidat. Francisco Javier López Cuenca. Aquest també hi era convidat, és el que feia la barbacoa. I no, un tio feia la barbacoa i els 5 minuts abans els va dir: veieu aquesta barbacoa? 1, 2, 3, ja no va més. Ja no existeix. Ja no existeix. Ja no va existir mai més, sí. I què van fer les 16 persones que havien d'anar a la barbacoa? Anem a un pis de 2 metres quadrats, aviam què pot passar. Doncs què va passar? Que vam trencar la pica del lavabo. Nosaltres no, evidentment, algú va trencar la pica del lavabo i... Però com és 1, 2, vull dir, això passa, quan convides a persones a casa teva, trenca la pica. Això funciona així, nois. Sempre passa. Com trenques la pica del lavabo? Per molt ús. No, evidentment no van fer això al nostre lavabo. El Marc es frega el nas, podem suposar que no, perquè estic refredat. Van rentar les mans? Cocaïna. Cocaïna, sí. No és cocaïna, no, evidentment no. Ets tu que et mous així, jo què sé, Marc, jo només explico el que fas. Doncs bé, la pica es va trencar d'una manera molt maca, no es va trencar en dos. És que, de veritat, vull descobrir per què. Què? Sexe? No. Vull descobrir per què es va trencar la pica.
a nosaltres també ens agradaria perquè encara no ha sortit el fill de puta culpable que va ser i ara ho hem de pagar entre tots els del pis. Una performance davant del mirall que va sortir malament, és que no ho sé. La Ouija? Estic improvisant. La Verònica van cridar... La Verònica la cridaria perquè els vagi matar. La mare que... És que, tio, és molt lleig, això. Algú que es va veure al mirall, va veure que tenia un gra a la cara i va destrossar la pica per ràbia. De ràbia. No sé. El que és millor és, clar, nosaltres... Algú que estava estirant, feia estiraments i jo què sé, per alguna raó o altra va fer massa força i va trencar la pica. Els típics estiraments que fas després de cagar perquè no surts, saps? Algú que va confondre la pica amb una banyera i no va sobre la pica. Una persona, i jo què sé. Una persona amb miopia que no t'inava, no. Algú que tenia un fill i que va voler banyar el fill amb allà la pica i li va sortir malament. Hem de donar-li una miqueta calmants a l'Albert, que es pensa que això és marcar tot. Calla, estic fent hipòtesi. L'Albert estic intentant descobrir. Quan em poseu un misteri davant, jo resoldre. En Sherlock Holmes, Albert Holmes, vinga. Doncs seguim perquè... Una Jessica Fletcher que sap parlar. Hot speech. In your face, Jessica Fletcher. La Jessie. La Jessie Fletcher. Doncs bé, la història, lo graciós és que nosaltres, evidentment, no li vam dir res al casero. Vam intentar arreglar-ho amb cola. No, amb cola de barra, no amb cola de barra. No. Art Attack, per què no? Clar. Vam fer un heart attack i vam després de provar amb cinta americana, no? Sí, i vam haver de treure-la també. Jo conec un joc que hi ha molta cinta americana i no ho diríeu mai. No puc dir, continua. Vale. Són les escales de Ràdio Manlleu. Home! No, que bé. Sí. No ben bé Ràdio Manlleu, però... Aquest edifici s'aguanta gràcies a la cinta americana. I l'ascensor, també. Doncs, bàsicament, nosaltres no vam dir-li res. El meu cotxe funciona amb cinta americana. No, la meva no, perquè la meva és d'aquí, saps? Cinta local. Doncs el que vaig... Sí, cinta de Vic. De Manlleu. Sí, el que vaig fer, el que vam fer nosaltres és no dir-li absolutament res al casero i intentar enganxar un cola, una cola resistent, evidentment, però clar, el problema és que nosaltres tenim, sobretot jo tinc un to de veu molt alt. I tots els veïns van sentir com no només la vam trencar, sinó que vam dir tu no li diguem res al casero i arreglem nosaltres. Que idiota, tio. Sí, ja ho sé. Bueno, no controlo el meu to de veu. Xivatos, aquests. Mai. Bueno, perquè és un xivato, no t'esperes que hi hagin xivatos. Marc, és que, o sigui... Joder, tio. Tu no t'esperes que la veïna de baix sigui la millor amiga del nostre casero. No, nosaltres tampoc ens ho esperàvem. És que t'imagino, t'imagino cridant com un puto boig. Sí. No li diguem al casero, perquè clar, no sé què, no sé quantos. Full de reclamacions a la meva mare, saps? Què vols que t'hi faci, tio? No, ens vaig néixer així, saps? I a més, el més bo va ser això, que va venir el casero i amb una mica de cara de murri de què? Com va anar-hi? Bé o no? Perquè va venir el dia següent. Bé o no? Tal i qual. Va trencar la cara? Espera. Va venir i va demanar-nos què, tot bé, hi ha alguna cosa trencada? I nosaltres... Lo més graciós és que... Vosaltres vau ser sincers, almenys? Evidentment que no. O sigui, no, ens haurien de cobrir les espatlles, però... Acabaríem pagant-ho igualment, així que... El més bo va ser quan ell... Acabaríeu pagant-ho igualment, per tant, jo què sé, digue-li que sí. No, però intentem... Digues una mica la veritat i així quedes una mica bé. També li podia haver dit que això ha pogut caure tranquil·lament perquè el pis té 70 anys i ens cau a trossos, o sigui, em cau al pis a les mans, o sigui, tampoc ha de ser culpa tant de tothom, Com busques els pisos? No ho sé, Cada cop vas pitjor. No ho sé, a Wallapop, els busco a Wallapop. Pitjor no, Eloi. Home, aquell pis de la nevera... Sí, els dels primers, el de la noia animada, baixant, el de la senyora X. El de l'amiga... Senyora X. Dels amics narcotraficants. Sí, bueno, potser aquell era una mica pitjor. Vull dir... Excursions a les 3 de la matinada, no sé. Tu creus? Enredades? No sé, bueno, en aquesta temporada no hi ha enredades, però intentarem trobar alguna cosa més. Seguim, doncs, Serendipia.